tota l'economia i tota la política econòmica que es du a terme per part de la Unió Europea va bàsicament enfocada en servir la financiarització de l'economia i no de l'economia real, que és la que realment determina les persones. Jo crec que en aquest sentit sí que es podria ser útil el títol i, òbviament, la política que ha de seguir la Unió Europea és un canvi radical des de les polítiques de financiarització a unes polítiques d'economia real. Jo penso que l'austeritat no és negativa si s'aplica bé. És a dir, hi ha molta despesa política, molta despesa innecessària, poc productiva, que el que fa és treure diners als ciutadans de les seves butxaques, dels seus impostos, i gastar-ho de forma incorrecta i gastar-ho de forma ineficient i sense generar llocs de treball. Per tant, austeritat, si vol dir rigor pressupostari, sí. Ara bé, si vol dir plans de rescat que no estan ben fets i que asfixien països, no. Si el problema de les polítiques d'austeritat és que s'han de dur a terme bé, en tot cas el govern espanyol hauria de saber si el que està fent de bàsicament gastar-se els seus diners amb la despesa militar i amb despeses de suport a la banca, mentre centrifuga el dèficit a les comunitats autònomes, que són les que fan temes de sanitat i educació, doncs òbviament tenim un problema en aquest sentit. Jo crec que és erroni dir que s'ha rescatat a la banca, perquè s'ha rescatat les caixes, que és el model de banca pública que tant defenseu l'esquerra. Per tant, siguem concrets. No queda una sola caixa. Siguem concrets. No queda una sola caixa.